Per cosir el botó, 2 fils. Ho agafeu aquí, caragoleu, estireu i feu un nus. I per la banda del darrere de la roba, allà on vulgueu posar el botó, claveu per un dels foradets del botó que us quedi del dret i aneu fent. Al costat del d'això, feu. Per al costat on vau treure, on hi havia el nus, poseu el següent. I per una banda el poseu, per l'altra banda el claveu. Aquí igual. Per aquí el torneu a posar pel mateix foradet, veus? I estireu, que us quedi bé d'aquest costat, que no us quedi cap fil ni res. Torneu a clavar, veieu? Així 4 vegades, amb 2 fils, Així, així, i llavors quan ja hagueu acabat de fer les 4 vegades, poseu de la banda del revés, ho agafeu tota la vegada i veieu que hi ha aquesta enceta, ho passeu per dintre. Torneu a fer una altra vegada per rematar-ho, veieu que hi ha aquesta enceta, ho torneu a passar per dintre. I ja podeu tallar el fil. Això és com fer un nus, veieu? I queda subjecte i bé. D'aquí i d'aquí. Ja podeu cosir un botó.